Un cel estrellat, l'olor d'una rosa, passar el dia sota la palmera d'una platja. Cada uno pues ha imaginado algo que, pues que le falta o que añora. Hay gente que lleva mucho tiempo sin salir. I ho han plasmat en aquest mur amb l'ajuda de Zosen Bandido i Mina Hamada, dos artistes que han recorregut el món pintant murals. El seu univers colorista omplirà de vida el Centre de Justícia Juvenil als Tilers, on totes aquestes noies estan internes per haver comès un delicte. Darle un sentido a ese muralismo que hacemos, ¿no? Que no sea solo embellecer la ciudad, ¿no? que tenga una función, ¿no? Aprendre a treballar en grup, fer créixer l'autoestima o calmar l'ansietat. L'impacte d'implicar-se en aquest projecte artístic té molts vessants. Evadir-me de tot el que és el meu pensament i tot. D'aquí un mes me'n vaig i, aunque jo estigui al carrer, això quedarà com que jo he fet algo, que ha aportat algo en aquest dibuix. Yo no soy de dibujar, pero digo, venga, voy a intentar hacer dibujar una rosa. Me salió. Yo creo que esto se debería hacer en todos los sitios. Marginales, centros, prisiones... L'oportunitat de tenir altres interessos, altres hobbies, si més no, de relaxar-te, de poder tenir com una bombolleta on tu passes bé. Avui la Karen forma part de l'equip artístic, però fa ben poc estava a l'altra banda. Als 16 anys va ingressar a Can Llupià, un altre centre de justícia juvenil, on va arrencar el projecte Traspassant Murs, de la Fundació CETBA, en col·laboració amb el Departament de Justícia. Un projecte que ara es vol estendre a la resta de centres. És això el que jo vull transmetre a les noies i nois que estan aquí dintre, perquè jo pues, he estat a la mateixa pell, a la mateixa situació, i clar, pues, de tot se surt. De tot s'aprèn. Elles moltes vegades estan estigmatitzades per aquesta part doncs, de ser persones que han comès delictes, no?, que estan en risc d'exclusió social, i llavors això els ha fet pensar que no poden fer altres coses diferents. On pot haver-hi esperança és en un centre de justícia juvenil. O sigui, aquí hi ha joves que segur que poden refer la seva vida i segur que tindran una segona oportunitat. I bueno, l'art és una via per tenir aquesta segona oportunitat.